Avui hem organitzat una festa pionera, podríem dir. Estem a l'Escola dels Jesuïtes del Clot i estem realitzant la primera festa interjove. Aquesta festa ha estat tot un plaer realitzar-la. Al final hem creat un espai comú on poder treballar per les joves. A la trobada d'avui hi haurà uns 60-70 joves. Mi nombre es Gonzalo Huancas González. Yo lo conocí porque empecé a hacer voluntariado y me dijeron que esta era parte de Cáritas. Entonces me dijeron ahí, vale, pues mira, sabes que tú eres joven y hay un proyecto también que se está armando. Y pues me dieron tal contacto, me puse en contacto con Cáritas y empecé así poco a poco, tanto en Spayover, entre otras partes, ¿no? Cada rama de Cáritas. Mi nombre es Ayub Carfa. También me gusta mejor que otras fundaciones que te hacen divertir, muchas cosas, así que me gusta el proyecto laboral de Cáritas. També creiem important preguntar als joves si realment volien participar en un esdeveniment com aquest. Per tant, primer vam fer un sondeig i a partir d'aquest van triar quines activitats fer i quines actuacions fer, perquè això també és important comentar-ho. A més d'haver-hi esports i d'haver-hi berenar, hi ha una gran quantitat d'actuacions dels nostres joves. Llavors avui cantaran cançons pròpies, que això és important, i a més també venen artistes invitats. El papel que estoy haciendo ahora es de sonidista, mi ingeniero de sonido, en un tema de, más que todo musical, ¿no? Acompañar, fijarse los micros, el ambiente, los temas que cada uno tiene, su presentación. Estoy haciendo como un fotocal de arte, dibujando dibujos de mi estilo, de mis ideas. Sí, l'esdeveniment basat en el lleure, penso que és molt important pel fet de l'empoderament que hi ha, per una banda, del grup motor, perquè ells sols, amb la nostra ajuda, evidentment, han creat el que veieu a dia d'avui, i a més es crea xarxa. Una cosa bastant important, sovint ens deriven joves que es troben sols, llavors és important crear aquesta xarxa i aquest vincle. A vegades no hi ha espais per poder-ho fer i avui és un dia que realment està basat en que els nois puguin passar-ho bé i gaudir amb persones de la seva edat.